Bona tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Un programa que no està ni de festes, ni de jornades, ni de festivals. Doncs devem ser els únics. Doncs sí, perquè aquest és un programa seriós, rigorós, compromès. Ah, sí? Però que no era un programa d'humor. Doncs sí, aquesta era la idea, però com que no teníem cap gràcia, doncs vam decidir fer un programa seriós i rigorós. Seriós i rigorós. Resum de titulars i comencem. El resum de titulars d'aquesta setmana no pot durar més d'un minut, així que anirem ràpid. Calla, que no podem anar ràpid perquè hi ha un anticicló, o sí, ai, no ho sé. Total, que en el programa d'avui parlarem de l'audiència de la TDCamp, del Festival de Curs, de les jornades de la Galera, del Cos Blanc, de les decenals de Valls, de la Copa del Rei i, com no, del temps. Aquesta casa està de Narbona i és que segons el Baròmetre Nacional de la Comunicació i la Cultura, que ha emès un rànquing sobre els canals de televisió nacionals, autonòmics i locals, la TDCamp la veuen a la província de Tarragona 82.320 persones, el que suposa un 12% del share. Share? Què és share? Jo què share? En fi, el que no diu és que d'aquestes un 94% canvien de canal quan ens veuen a tu i a mi. Un 94%, això vol dir que un 6% sí que ens veu, i un 6% de 82.000 i pico persones és... Són quasi 5.000 persones, correcto? Sí, potser és correcte, però el que no m'explico és que amb tantes persones que ens veuen, com només tenim 150 amics al grup del Facebook. Home, doncs potser és que no el saben gaire bé, Nosaltres el que podem fer és recordar-lo, És facebook.com/totalcamp, I a veure si apunta més gent. A veure si és així. Però sigui com sigui, el que tampoc no m'explico és per què no ens paren pel carrer per felicitar-nos ni res d'això. Doncs home, segurament perquè d'aquestes 5.000 persones que sí que ens veuen, el que fan realment és que no tenen el mando a mà per canviar de canal, i llavors ens veuen a la part que ens odien també. Ara ho entenc millor, això. I el FEC dona el seu tret de sortida amb el concurs de microfilms, que consisteix en que els participants tenen 24 hores per gravar una pel·lícula d'1 minut. Un minut? I què expliquen en un minut? El programa electoral de solidaritat catalana o què? Doncs no, en un minut es poden explicar moltes coses. És més, jo puc fer meravelles en un minut. Home, tu sí, però els gafapastes aquests als festivals en un minut no tenen ni per començar a ficar les lletres. A veure, això és una mica l'estereotip, el que tothom agafa com a tòpic, però no és ben bé així. En aquest concurs hi participen molts tipus diferents de gent. Pensa que hi ha un premi de 1.000 euros. 1.000 euros? Ara sí que se m'acuden coses que explicar en un minut. I també han donat el seu tret de sortida a les 7enes jornades de la Galera, i per fer-ho han fet la foto oficial amb tots els restauradors que hi participaran i han presentat ja el seu programa d'actes. Sí, Déu-n'hi-do, com s'ha revaloritzat això de la Galera. Pensar que abans a l'Imperi Romà, quan t'hi feien anar, era el pitjor que et podia passar a la vida. A veure, Dani, estem parlant de la Galera al crustaci, no a la barca. Ah, vale, sí. La veritat és que fan uns plats molt bons, més bons que Heidi. Sí, la veritat és que aquesta gent de la cofreria ha sapigut treure molt de profit a aquest bitxo que en general era lleig i no servia per a res. Així és, tant és així que els directors de campanya de Mariano Rajoy ja han contactat amb la cofreria perquè els hi porti la seva pròxima campanya electoral. I dissabte passat va tenir lloc a Salou el Cos Blanc. Vaja, ni que ho diguis. Mira que no hi vaig anar i vaig trobar confeti al llit. Confeti al llit? Això dona que pensar, Bueno, sigui com sigui, no entenc gaire aquesta festa. La veritat és que no entenc a què ve tant de llançar papers, ni que allò fos el Palau de la Música i vinguessin els inspectors d'Hisenda. Mira, tu això et passa perquè ets més negatiu que el Bengal a la cua del peatge de Martorell en plena operació tornada, però el Cos Blanc és una festa molt xula i que, a més, proporciona el confeti a tots els carnavals de la província. Pensa que rumoreja que els organitzadors del Carnaval de Cambrils es van desplaçar al Cos Blanc amb unes furgonetes i uns sacs buits per omplir-los de confeti i portar-los cap aquí. Home, si tu ho dius, alguna de veritat deu haver, tot això. I a Valls continuen les decenals. Així és, i dissabte mateix va tenir lloc el concert Els 10 de les decenals, on 10 grups de rock català van oferir 12 hores de música en directe. Bueno, a veure, música, pensa que hi actuaven Roger Mas, els Amics de les Arts o Mishima. Home, deuria ser força traumàtic aquest aspecte, no? Però pensa que també hi havia, per exemple, els Pets, l'Exambusto. Oh, sí, els Pets. Que bons els Pets. Fot 15 anys que no fan una cançó bona, aquests dels Pets. Si els tios ja estan més acabats, haurien ja de sortir a tocar ja amb el taca-taca i el gotero, pobres, si estan grans. Pensa que els vells rockers mai moren, jo què sé, els Rolling Stones, Rod Stewart... Morir, jo no dic morir, però potser anar pensant-lo d'anar cap al parc i donar a menjar als coloms ja s'haurien d'anar plantejant, Temps ara pels esports.
Doncs ho sento molt per tu, Dani, però fa dies que no parlem de futbol i avui toca fer-ho. I és que dimecres passat, mentre tu i jo estàvem fent les redifusions del programa, que venim aquí a fer-les, el Barça i el Madrid es classificaven per la final de la Copa del Rei. No cal que diguis res més. Un altre partit del segle. Sí senyor, un altre partit del segle. Si cada vegada que hi ha un partit del segle canviés el segle, realment estaríem ja almenys al 512. A més, es dona la casuística que en menys d'una setmana tindràs dos partits del segle, perquè hi ha el partit de Lliga al Bernabéu, el Madrid-Barça, i després el partit aquest de Copa del Rei. Dos en menys d'una setmana? Pues això sembla una pel·lícula de viatges en el temps, ja. Sí, i a més, com que sembli així de ciència-ficció, i per fer-ho encara més fantàstic, et diré que aquesta vegada el Barça no podrà comptar amb l'ajuda del Brujo Pepe, aquell home que li feia vudú al Cristiano Ronaldo, perquè lamentablement va morir la setmana passada. Vai, home, així que a partir d'ara només podran comptar amb l'ajuda del Brujo Pep. I tot seguit, la informació del temps. Doncs la gent comença a comentar que aquesta secció ja està durant massa temps. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 el Desinformatiu, el 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve, possiblement amb alguna de les notícies més destacades del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana. Abans, però, avui farem una cosa molt especial, que jo l'he vist fer el Jordi Pazos i m'agrada molt, que és fer una entrevista després de l'informatiu. Ho trobes bé, Dani? Bé, sí. Doncs l'entrevistat seràs tu, perquè m'han comentat, m'ha arribat una notícia aquí, nota de premsa, que inaugures una exposició a l'Espai al Pati. Oh, sí. Carambes, Bé, m'agrada que facis aquesta pregunta. Ara et fas d'entrevistat, I com és això? D'on et ve aquesta afició, Dani? Bé, és una cosa que ve d'antic, que jo sempre m'ha agradat molt la fotografia i ha arribat el moment d'exposar la meva obra al gran públic. Què hi podrem trobar en aquesta exposició al Centre Cultural? Fotografies. Clar, l'exposició de fotos és el que I això és tot. Diverses fotografies, més d'una, menys de 50, i espero que siguin del vostre agrat. Doncs molt bé, podreu trobar aquesta exposició des del divendres dia 11 de febrer fins al 5 de març a l'Espai al Pati del Centre Cultural de Cambrils. Moltes gràcies, Dani. Ha sigut un plaer estar aquí amb vostè. I fins aviat. I a tots vostès, fins dimecres que ve.